Centenars de persones van omplir ahir un dels pavellons esportius del Pla de Llacs d'Olot per acomiadar les tres víctimes garrotxines de la tragèdia aèria als Alps francesos. L'acte es va composar de dues peces interpretades pel quartet de corda de les orquestres solistes, un minut de silenci que va ser precedit per un parlament de l'alcalde i un text de l'escriptor Francesc Serés, llegit per la periodista Mariona Comelles, tot per homenatjar les víctimes i mostrar el suport de la ciutat als familiars. Trobem a faltar els qui se n'han anat abans d'hora. Que sàpiguen que tenen la ciutat al seu costat i tot el suport que són capaços d'enviar-los. Benvinguts a les notícies. Més de 800 persones van reunir-se al pavelló d'esports per recordar les víctimes de la tragèdia. D'altra banda, la ciutat commemora aquests dies els 700 anys de la Fira de Sant Lluc. L'Ajuntament d'Olot ha presentat el llibre que reuneix la història de l'esdeveniment, escrita pel periodista olotí Jordi Casas. L'acte va comptar també amb la presència del periodista Manuel Cuyàs. La sala del Turín d'Olot s'ha quedat petita aquest cap de setmana per acollir el gran nombre d'estudiants que han participat al Robolot 2015. En moltes de les categories s'ha doblat el nombre d'equips respecte a l'any passat. En conjunt, s'han superat les 700 persones participants d'arreu de l'Estat, en una edició marcada per la presència d'alumnes de primària i una gran qualitat en els prototips presentats. I 365 equips formats per 2.000 persones han participat a la cinquena edició de l'Oxfam Intermón Trail Walker. La cursa solidària ha batut els rècords de participació i recaptació en l'edició d'aquest 2015, recollint més de 760.000 euros, que es destinaran a lluitar contra la pobresa en més de 40 països. I la Unió Esportiva Olot ha empatat a 0 davant del València B. L'equip de Rodri va ser millor que el filial valencià i va posar setge a la porteria rival en la segona meitat, però la manca d'encert a l'hora d'acabar les jugades va privar l'equip de la victòria. La permanència de l'Olot a segona B segueix sense tancar-se virtualment. Comencem les notícies d'Olot Televisió. Ahir al migdia, la ciutat d'Olot va recordar les tres víctimes garrotxines de la tragèdia aèria als Alps francesos el passat 24 de març. Més de 800 persones van reunir-se al pavelló d'esports per recordar-les després que el mal temps impedís poder fer l'acte al Parc Nou, on estava previst inicialment. L'acte va començar a les 12 del migdia, després que la gent anés arribant ja des de mitja hora abans al pavelló. El quartet de corda Gio Solistes va interpretar l'ària de la suite en re de Johann Sebastian Bach, i tot seguit, la periodista olotina Mariona Comelles va fer una lectura del Dol de la ciutat, un text que l'escriptor Francesc Serés va preparar expressament per l'ocasió. L'alcalde Josep Maria Coromines també va pronunciar un discurs en record de les tres noies i es va fer un minut de silenci. Avui, amb la tristesa immensa d'aquesta gent, que en el seu dia a dia doncs, han set gent també compromesa amb la ciutat, compromesa amb el país, compromesa amb la cultura, compromesa amb l'empresa. Jo crec que això és molt important i aquest ha de ser un record que per lo menos jo guardaré sempre a dins meu d'aquesta desgràcia. I per les famílies doncs, el missatge de que després d'aquesta tristesa immensa amb el que hauran de viure tota la seva vida, perquè probablement no sigui capaç de desaparèixer, hi haurà altres elements del dia a dia que segur que els ajudaran, i bons records, i nens petits, i mil coses més que la vida ens porta. Llavors, que sàpiguen que tenen la ciutat al seu costat i tot el suport que són capaços d'enviar-los. Per acabar, el mateix quartet de corda va clausurar l'acte multitudinari amb la peça Taís Meditació, de Jules Massenet, tot tancant el seguit d'actes de record i dol per aquesta tragèdia que ha trastocat la ciutat d'Olot. Aquest any Olot es troba immersa en la commemoració dels 700 anys de la Fira de Sant Lluc. L'Ajuntament d'Olot ha presentat el llibre que reuneix la història de l'esdeveniment, una obra escrita pel periodista olotí Jordi Casas que ha volgut traslladar als lectors el significat d'una fira que ja es troba a l'ADN dels olotins després de 7 segles. Ho ha volgut fer d'una manera amena. La Fira de Sant Lluc va començar al Turín d'Olot.
La seva fira ramadera ha tornat a aquest entorn després d'anys d'oferir-se en d'altres sectors de la ciutat. En 700 anys d'història, l'esdevenent ha donat moltes voltes i ha tingut moltes formes, models molt diferents i a vegades antagònics, alguns respecte dels altres, però tots necessaris per portar la fira fins als nostres dies. Així ho ha recollit el periodista Jordi Casas, autor del llibre 700 anys d'empenta olotina, petita història d'una gran fira, que ara ha presentat a l'Ajuntament d'Olot. La història de la Fira de Sant Lluc o la història més recent de la Fira de Sant Lluc és una història de dubtes, de caga dubtes fins i tot, i aclareixo de dir que jo això ho plantejo en positiu. És a dir, gràcies a què la gent, els organitzadors de torn, que n'hi ha hagut diversos en tots aquests anys, han dubtat, vol dir que s'han plantejat, han tingut una preocupació pel futur de la Fira, han volgut que previsqui, i per tant doncs, han buscat estratègies perquè això sigui així. Lluny de fer un compendi historiogràfic dels 700 anys de la fira, el consistori ha volgut presentar una obra amena, plena de curiositats d'interès, per tal d'esdevenir una perfecta i senzilla eina de consulta per als olotins i les olotines que vulguin conèixer en qualsevol moment els fets més importants de la fira. La voluntat didàctica i amena de l'obra es reflecteix en el seu format. Es tracta d'un llibre de tapa tova, amb unes pàgines ben estructurades i entenedores. L'objectiu també s'ha reflectit en el text. Lligant amb la idea aquesta de que no és un llibre d'història, doncs he intentat explicar-ho d'una manera una mica amena. No? És a dir, que el relat sigui una cosa amena, més agradable de llegir, que no sigui tan, diguem, allò, que no sigui un llibre científic, per entendre'ns. El llibre hi ha tota una línia cronològica, és a dir, que no és una història de Sant Lluc, però sí que hi ha les principals dades històriques relacionades amb la fira, des de que el rei Jaume II, l'any 1315, decideix concedir el privilegi per fer aquesta fira, i està, és una línia cronològica que està posada d'una manera molt gràfica amb aquestes principals dades històriques, un segon nivell de lectura, molt més ràpid, evidentment, molt més esquemàtic. El tercer és totalment gràfic, és a dir, es pot seguir la història de la Fira de Sant Lluc amb les fotografies, bàsicament una gran majoria totes de l'arxiu d'imatges, d'Olot. El llibre dels 700 anys de la Fira de Sant Lluc va presentar-se divendres a l'Ajuntament d'Olot. L'acte va comptar amb la presència del periodista Manuel Cuyàs, que va esperonar els olotins i olotines a mantenir una fira que forma part de la cultura i l'essència de la ciutat. Si aquesta fira desaparegués, vindria Sant Lluc, vindria la tardor, vindria que hauria la fulla, i una cosa us diria, ens falta la fira. Per tant, aquesta fira, inventeu-la, reinventeu-la, feu el que us doni la gana, però mireu de mantenir-les pel bé d'Olot i per bé de vosaltres i per la vostra salut mental i espiritual. L'Ajuntament d'Olot ha fet un primer tiratge de 1.500 exemplars del llibre, que es distribuirà de forma gratuïta. Es podrà adquirir al consistori, així com a d'altres equipaments municipals, com l'Institut Municipal de Promoció o l'Oficina de Turisme. Rècord de participants en l'edició 2015 del Robolot. Enguany han estat més de 700 estudiants vinguts d'arreu de l'Estat els que han participat en una edició que ha anat marcada per la introducció d'una categoria per als alumnes de primària i la gran qualitat dels prototips presentats. La sala al Turín d'Olot s'ha quedat petita per l'edició 2015 del Robolot, que s'ha celebrat aquest cap de setmana i en la que s'ha batut el rècord de participació. Més de 700 estudiants, 200 robots i un centenar de professors han participat d'aquestes jornades d'intercanvi d'experiències enfocades al món de la robòtica. 700 persones inscrites, cap a 700 persones inscrites en el concurs, vale? Que és una barbaritat per controlar-ho, o sigui que un nexi total. En alguns casos, com un robot de robots lluitadors de sumo o Lego, doncs, bueno, fins i tot hem doblat la participació. Per dir una cosa, l'any passat hi havia 24 equips que podien ser unes 50 persones i aquest any hi ha 50 persones que són 54 equips que deuen ser unes 115-120 persones més o menys, només en una de les categories. L'èxit de convocatòria ha sorprès també els mateixos estudiants, que no esperaven tanta participació. M'ha sorprès bastant perquè pensava que no hi hauria tanta gent i he vist que sí, hi havia molta gent i també hi ha molta competència. Pensava que no tindria tant d'èxit, per dir-ho d'una manera. Jo també m'esperava que seríem molta menys gent, però ja veníem aquí amb la idea de que no seríem els millors. Esperem que no ens fem massa el ridícul. La intenció és participar, passar-nos-ho bé. Jo crec que hi ha nivells molt diversos. O sigui, hi ha nivells que potser són més baixos, també hi ha velocistes, ve més ràpid, però hi ha possibilitats, hi ha bastanta diversitat. El veig alt, jo, la veritat, sí, el veig bastant alt, perquè n'hi ha de robots molt ràpids i... Però bueno,
L'important és participar i passar-s'ho bé. L'edició d'enguany ha vingut marcada també per la gran qualitat dels prototips presentats i per l'augment dels robots d'estudiants de secundària fets amb impressores 3D. Aquest 2015 el Robolot s'ha obert per primera vegada als alumnes de primària, amb el que també ha estat un èxit de participació, amb una quinzena de centres educatius de primària, entre ells alguns de la Garrotxa. Una de les coses que més contents estem aquest any és que per primer cop doncs, hem inclòs una categoria de primària, vale? Amb la qual cosa hi ha gent d'escoles de primària, de nens petits, que han pogut fer doncs, alguns robots en concret, gent de l'escola de Ridaura i gent de l'escola de Sant Roc han fet alguns robots i estan participant ara i programant-ho amb un sistema que es diu Scratch, que és precisament un sistema adequat per ensenyar amb els nens a fer aquestes coses, no? Una altra de les novetats de l'edició 2015 ha estat la introducció d'una categoria de creació de mapping, que, com la resta, ha comptat amb una gran participació. Dissabte es van obrir les portes de la rectoria de l'església parroquial de Sant Joan les Fonts, que portava any en obres de restauració. Coincidint amb la festa del Roser, s'hi va organitzar una exposició de Playmobil a dins, que va fer gaudir tothom que hi va assistir. Sant Joan les Fonts torna a tenir rectoria. Després d'anys d'obres de restauració, l'edifici va obrir les portes de nou amb motiu de la festa del Roser. I avui el que fem és obrir les portes, amb aquest, aprofitant que hi havia la festa del Roser, no?, i amb tota aquesta festa del Playmobil doncs, que avui, doncs, avui demà tenim aquí. I és bonic veure com ha quedat aquesta instal·lació i sobretot els seus entorns que donen categoria a una part del poble que fins avui estava una mica com deixada, donava la sensació i s'ha volcat doncs, tot en contra d'aquesta idea i ara és com un parc avui més perquè hi ha tota aquesta mainada aquí jugant a desdir. La rectoria i l'espai que l'envolta han de ser una zona útil pels santjoanencs per fer exposicions, xerrades o reunions. I precisament per la festa del Roser es va organitzar una mostra de Playmobil, organitzada per l'associació Riu de Clics. Bueno, hi ha molts pares que venen amb els cursos dels nens, que són de la nostra generació, que havien jugat amb el Playmobil de petits, i bueno, que disfruten com mainada. Toquem quatre o cinc temàtiques, medieval, pirates, romans, city... Sempre mirem de fer algun diorama que surti una mica de les temàtiques principals, que per això hem fet aquest del planeta de los simios. Després fem també el del concurs del clip perdut, que amaguem una figureta a cada diorama, la gent ha de dir quin diorama estava amagada i fem un concurs. I sortegem 20 figuretes. L'exposició va comptar amb tot tipus de figuretes de Playmobils, que van ser la delícia de tots els nens i també dels adults que van fer cap a la zona de la nova rectoria per gaudir d'una bona tarda de festa major. Fora de la rectoria, en aquell moment també hi havia activitat constant, dirigida especialment als més petits. Diversos castells inflables o una demostració de bike trial van entretenir els nens i nenes de Sant Joan les Fonts durant tota la tarda de dissabte. La mainada va tenir temps de sobres de gaudir de l'entorn de la rectoria tant el dissabte com el diumenge. Els castells inflables van ser una de les atraccions preferides dels més petits del poble, però la festa del Roser també ha comptat amb altres actes. Han passat més de 500 persones ja durant el dematí, ara a la tarda i encara queda demà tot el dia aquí. El que passa que ara els inflables, bueno, hi ha inflables i això de les bicicletes, de bike trial, bueno, i a continuació nosaltres farem el concert, el ball, amb els pets, els lapsos i el DJ. Sens dubte, però, la gent va gaudir de l'estrena d'un nou entorn del poble que ha de revitalitzar una zona que estava poc activa en els darrers temps. A mi me sembla com és veure la joventut que hi ha, la mainada, la gent gran, tot el poble aquí dintre, això és una meravella. I a més, amb aquesta exposició que han fet tan bonica, jo de veritat estic encantada que se recuperin coses del poble per fer servir el poble. Aquí, com sempre, fem, donar un bol, menjar entrepà, passar-lo bé amb el nen. No cal anar més junts, ja tenia aquí de tot. La possibilitat de fer bike trial, berenar i picar alguna cosa i, en definitiva, gaudir d'un nou espai va completar una tarda perfecta a Sant Joan les Fonts. A Olot, Òmnium Garrotxa va organitzar el Superdissabte, un esdeveniment que ha tingut lloc en diversos indrets de Catalunya per reunir amics i simpatitzants de l'entitat i debatre sobre el camí a seguir de l'independentisme a partir d'ara. L'escola Malagrida d'Olot ha estat la seu del Superdissabte d'Òmnium a la Garrotxa,
Un escenari on més de 50 persones es van reunir per debatre la línia d'acció de l'entitat d'ara fins a les eleccions del 27 de setembre. Un altre dels grans objectius del superdissabte era analitzar on està ara Òmnium i analitzar cap a on ha de continuar anant, quin ha de ser el seu camí, perquè nosaltres pretenem no tancar l'endemà d'aconseguir la independència, sinó el que pretenem és continuar vetllant per treballar per la llengua i la cultura del país. Per això també s'ha comptat amb la presència d'un membre de la Junta Directiva vingut de Barcelona per comparar i contrastar idees i rebre un nou punt de vista. Ens hem acostumat els darrers anys a sentir clarament la defensa d'una Catalunya independent amb molts accents diversos, amb persones que parlen castellà i que, per tant, que venen d'orígens castellans i persones fins i tot que se senten nacionalment espanyoles, però que, en canvi, creuen que el millor projecte polític per Catalunya és la independència. Segurament, per una qüestió de pes demogràfic, d'aquest perfil de persones a la Garrotxa n'hi ha menys, a l'àrea metropolitana n'hi ha molts, però jo crec que entre uns i altres uneix el mateix sentiment de voler construir un futur que sigui millor i, evidentment, també un present que sigui molt més digne del que tenim ara. Els grups de treball en què s'han reunit els assistents han debatut en tres línies: cohesió social, xarxa i proximitat, i cultura, llengua i educació. I perquè tothom està força mentalitzat de que hem de mirar de convèncer gent amb els indecisos i que si hi ha molta gent pel dia 27, sobretot, vull dir que i tothom ha donat idees, a veure com es pot fer, i jo crec que sí que s'aprofitós. Amb tot, l'entitat ja té més clar el camí a seguir fins les eleccions de la tardor. Ha arribat el moment de fer una pausa. A la tornada repassarem com va anar la sortida des d'Olot de l'Oxfam Intermont Trailwalker, en la que es va batre el rècord de participació, amb 365 equips formats per unes 2.000 persones. Aquest any també es va augmentar la recaptació respecte de les passades edicions amb un total de 760.000 euros recollits. En parlem després de la pausa, com també de tota l'actualitat esportiva del cap de setmana. Fins ara. Els 365 equips formats per unes 2.000 persones van sortir dissabte al matí des d'Olot en la cinquena edició de l'Oxfam Intermont Trailwalker. Aquesta cursa solidària ha batut els rècords de participació i recaptació en l'edició d'aquest 2015, recollint més de 760.000 euros destinats a lluitar contra la pobresa en més de 40 països. Quilòmetres en 32 hores. Aquest és el repte que tenien els gairebé 2.000 participants de la cinquena Trailwalker de Girona. La cursa solidària, tot un desafiament esportiu per equips, va tornar a sortir des de la capital de la Garrotxa aquest 2015, superant tots els rècords de participació i recaptació. Enguany s'hi van inscriure 375 equips i, finalment, en van sortir 365 des del recinte Firal Olotí. L'organització ha recaptat més de 760.000 euros. Són moltíssims diners, són moltíssims donatius. Ens explica que aquests equips s'han esforçat molt i abans de prendre la sortida per recaptar aquests donatius, que a Oxfam Intermont dedicarem als projectes de desenvolupament a més de 40 països en tot el món. L'Oxfam Intermont Trailwalker és una marxa solidària i no competitiva que està destinada a recaptar fons per lluitar contra la pobresa mundial. La ONG, que actuarà en més de 40 països del món gràcies a aquesta recaptació, organitza la cursa en molts indrets del món i les vies verdes de les comarques gironines són una parada molt especial per als participants, que cada any que passa són més i els que ho proven repeteixen. Hi ha equips que decideixen fer la marxa corrents i, en aquest sentit, aquest 2015 s'ha batut encara un altre rècord, el de temps,
l'equip Ciutat de Girona va arribar a Sant Feliu de Guíxols, al lloc de destí, en tan sols 9 hores i 7 minuts, superant l'anterior marca de l'equip guanyador de les 4 primeres edicions. El Critter Software, les vies verdes dels diferents municipis van veure el pas dels valents que van assumir aquest repte i van haver de suportar el fred i fins i tot la pluja, però la gran majoria va completar la marxa dins del termini establert d'una altra nova edició d'èxit del l'Oxfam Intermont Trail Walker. La Unió Esportiva Olot ha empatat aquest cap de setmana a 0 davant del València B. L'equip de Rodri va ser millor que el filial valencià i va posar setge a la porteria rival a la segona meitat, però la manca d'encert a l'hora d'acabar les jugades van privar l'equip de la victòria. Tot i que la classificació segueix deixant 5 punts de marge sobre la promoció de descens a falta de 4 jornades, la permanència de l'Olot a segona B segueix sense tancar-se virtualment. Dia gris i marcat per la pluja en un estadi que va rendir homenatge a dos exemples de superació, el medallista paralímpic olotí Xavi Porres i en Pere, un nen amb discapacitat visual que porta l'Olot al cor i que per un dia va ser el merescut protagonista de la jornada. Un cop la pilota va començar a rodar sobre la gespa, l'aiguat es va notar durant tota la primera meitat, on l'esfèrica no acabava de córrer i els dos equips, empatats en la classificació, no van estar encertats de cara a porteria. Tot hagués estat més fàcil si la sort no li hagués girat l'esquena al killer olotí Carlos Martínez, que va definir a la perfecció, però es va topar amb el pal. L'ensurt de la primera meitat el va donar un dels àrbitres assistents, que va estar a punt d'haver d'abandonar el terreny de joc per una lesió. I a la represa es va poder veure una gran versió de l'Olot, un equip atrevit i amb el públic empentant-lo cap a la victòria. Les ocasions van anar caient del costat olotí, però no hi va haver manera. Uri, que va sortir des de la banqueta, va començar una jugada on Carlos va poder marcar un gran gol, però el Pichichi està passant una mala ratxa i el gol li està fent la guitza. El central Rojas es va vestir de davanter i va tenir bones ocasions per obrir la llauna, però el 0-0 no es va moure del marcador i el punt va deixar més satisfet el València que no pas a l'Olot. Y ellos han estado mejor al terreno del juego. Yo creo que la diferencia ha sido esa, aparte de tener buenos jugadores, han hecho un buen partido. Pero ellos han tenido ocasiones, nosotros también hemos tenido alguna para poder meter y bueno, se trataba de intentar defender bien, intentar salir a la contra de la mejor manera que podíamos. El bon joc dels homes de Rodri va rebre aquest diumenge el reconeixement del públic, però la permanència, tot i estar encarrilada, no acaba de tancar-se. Lo que comentábamos desde siempre, seguir mirando a nosotros, ver que nuestra gente está con nosotros porque el equipo da la cara, está luchando, peleando y encima está haciendo un fútbol. Bueno, hay que tener un poco más de acierto, a ver si lo tenemos, pero que hoy yo no me quedo con la lucha, la entrega y la cantidad de ocasiones que hemos tenido. La setmana que ve l'equip visita un dels galls de la categoria, l'Alcoià. Amb 44 punts i un marge de 5 sobre la promoció de descens, la Unió Esportiva Olot buscarà una victòria per a la tranquil·litat. El Club Bàsquet Garrotxa va guanyar aquest diumenge per 82-79 al Santa Coloma i manté el pols amb els seus rivals per evitar el descens directe. Tot i que els visitants van arribar a tenir una diferència de 8 punts al darrer quart, els garrotxins van poder remuntar el partit gràcies a la intensitat del seu joc. El pavelló d'esports va acollir el partit de la 27a jornada de Primera Catalana entre el Santa Coloma i el Club Bàsquet Garrotxa, obligat a desplaçar-se a la ciutat per la celebració de les festes del Roser de Sant Joan les Fonts. Però a la pista olotina, el Garrotxa s'hi va sentir còmode i va saber sobreposar-se a un dur rival que va arribar al maig com a quart classificat de la Lliga. Els visitants van establir diferències al marcador des de bon principi i van arribar a la mitja part amb un resultat de 33-38. El parcial del segon quart, però, era favorable als jugadors de Xavi Sala i la tendència es mantindria a la represa. El darrer quart va ser d'infart. Els locals no van anotar durant els primers 4 minuts i el Santa Coloma marxava de 8 punts al Lluminós. Però el Garrotxa no es va rendir i mitjançant una defensa intensa va capgirar de nou el resultat. Els àrbitres, a més, van xiular 3 faltes tècniques als visitants després de la captura d'un rebot defensiu garrotxí quan faltaven 8 dècimes per l'acabament, desfermant l'alegria entre l'afició local i culminant el partit amb el resultat de 82-79. Ha sigut un partit molt disputat, molt dur, sobretot molt dur. Ara ja és final de temporada, tothom s'està jugant moltes coses i cada minut és important, cada pilota és important i els nervis pesen. No, cap dels dos ha trencat el partit fins al final i al final ha sigut un cara o creu que ho han endut tots. El Club Bàsquet Garrotxa ocupa la 13a posició,
fora del descens directe, però empatats amb la Garriga i el Quart. Queden tres finals on cada punt serà vital per evitar la pèrdua de la categoria. El velocista i saltador paralímpic olotí Xavi Porres va presentar divendres a l'Ajuntament de la capital garrotxina el seu projecte Run and Fly per aconseguir fons per poder participar als Jocs Paralímpics de Rio 2016, però també a les competicions més immediates a Espanya, amb el Barça o el Mundial de Doha del 2015. Porres busca patrocinadors, però qualsevol persona també el pot ajudar. Ha llançat una plataforma de finançament per internet com a part del projecte del diari Marca Patrocínalos, en el qual diversos atletes d'elit, però sense facilitats per aconseguir diners, intenten trobar l'ajuda de la gent per poder seguir competint internacionalment. Pues que tothom qui vulgui pot fer la seva aportació, és a dir, des d'un euro, qualsevol, ja no han de ser empreses, que normalment és el que busques, no? Empreses, buscar grans patrocinis. Pues aquí no, poden ser aportacions des d'un euro, sí que és cert que després hi ha recompenses. Es fixen unes recompenses en base a tres aportacions i des d'una foto signada, samarretes personalitzades amb el meu logo, els lemes i tal, signades també, o la possibilitat d'assistir a un entrenament i fer-me de guia, no? I bé, és un repte que t'has proposat, de tot i portar ja una llarga carrera esportiva dedicada al salt de longitud, dedicada al triple salt, a les modalitats, als 100 metres, després ens explicarà en més detall quines són les disciplines amb què es mou amb més comoditat, després de tants i tants anys, perquè són molts que fa que et dediques a això, en Xavi continua tenint aquella il·lusió necessària doncs, per estar competint en l'elit. Aquest cap de setmana s'ha celebrat el Sismògraf, la prèvia del Festival Sismògraf, que tindrà lloc a finals d'aquesta setmana a Olot. Així, potenciant la dansa de la Garrotxa i els voltants, s'ha volgut oferir als olotins un tastet del que es viurà d'aquí a poc a la capital comarcal. Durant tot dissabte es van fer activitats a la plaça del Teatre, l'epicentre del festival, destacant una coreografia de dansa participativa. Dissabte al vespre es va fer l'espectacle Camino a Cielo Abierto, un show de dansa participativa. Es va ensenyar a la gent que ho volgués 8 passos de dansa molt senzills, amb els quals anirien a fer una volta pel centre de la ciutat, en fila índia i començant a donar ritme a la ciutat, amb uns vianants sorpresos que no sabien què estava passant. El Camino a Cielo Abierto és una proposta de la red de festivals de Cielo Abierto, que són una red de festivals urbans a nivell espanyol, i fan una proposta a tots els festivals urbans perquè facin una fila. Llavors ells han proposat 8 moviments molt senzills que ara estem ensenyant a tothom i ens passejarem pel centre fent una fila llarga amb el motiu d'ensenyar una mica la ciutat d'Olot, perquè aquesta fila gravada es projectarà a tots els festivals de la red A Cielo Abierto. Ha estat divertit. Mira, el que ha estat més divertit era que hi havia molta gent al carrer i la gent realment es quedava molt sorpresa quan veia tanta gent en fila fent algun moviment, deien alguna cosa està passant, i era com, m'haig d'afegir, estan sonats, què està passant aquí? He trobat a faltar una mica més de música, perquè després hagués encara sent més divertit. Però anar pel mig del carrer fent una cosa tan diferent ha estat molt divertit. Tanquem el plana cultural i arribem al final de l'edició d'avui. Pel que fa al temps, aquest dilluns ve marcat per una línia d'instabilitat que no fa preveure pluja destacable, però que localment podria descarregar ruixats de caràcter moderat a mitja tarda. Les temperatures seguiran suaus. Tot seguit, Roger Soler els amplia la informació a l'espai del temps. Nosaltres acabem repassant els titulars de la jornada. Centenars de persones van omplir ahir un dels pavellons esportius del Pla de Llacs d'Olot per acomiadar les tres víctimes garrotxines de la tragèdia aèria als Alps francesos. L'acte es va composar de dues peces interpretades pel quartet de corda de les orquestres solistes i un minut de silenci precedit per un parlament de l'alcalde i un text de l'escriptor Francesc Serés llegit per la periodista Mariona Comelles. La ciutat commemora els 700 anys de la Fira de Sant Lluc. L'Ajuntament d'Olot ha presentat el llibre que reuneix la història de l'esdeveniment, escrit pel periodista olotí Jordi Casas. L'acte va comptar amb la presència del periodista Manuel Cuyàs. La sala El Turín d'Olot s'ha quedat petita per acomiadar el gran nombre d'estudiants que han participat aquest cap de setmana al Robolot 2015.
En moltes de les categories s'ha doblat el nombre d'equips respecte a l'any passat. En conjunt s'han superat les 700 persones participants d'arreu de l'Estat, en una edició marcada per la presència d'alumnes de primària i una gran qualitat en els prototips presentats. ...365 equips formats per unes 2.000 persones... ...han participat a la cinquena edició de l'Oxfam Intermountain Walker. La cursa solidària ha batut els rècords de participació i recaptació... ...en l'edició d'aquest 2015... ...recollint més de 760.000 euros... ...que es destinaran a lluitar contra la pobresa en més de 40 països. La Unió Esportiva Olot ha empatat a 0 davant el València B. L'equip de Rodri va ser millor que el filial valencià i va posar setge a la porteria rival en la segona meitat, però la manca d'encert a l'hora d'acabar les jugades van privar l'equip de la victòria. La permanència de l'Olot a segona B segueix sense tancar-se virtualment. Això és tot per avui. Recordin que per estar al dia de l'última hora a la comarca poden consultar la pàgina web, també el Facebook i el Twitter d'Olot Televisió. Seguim informant-los de l'actualitat més pròxima. Adéu-siau. Hola, què tal? Com estan? Molt bon dilluns. Comencem setmana i ho fem parlant d'una clara millora en la situació meteorològica després d'un diumenge inestable, insegur, amb xàfecs, ruixats intermitents que es barrejaven també amb estones de sol i amb nuvolositat variable. Fotografia que ens capta en Ramon Calvet des del Pisarroques. Després de l'avanç de pronòstic, quedin-se amb nosaltres perquè farem un reguitzell de finestra atmosfèrica exterior a través de totes les seves imatges que cada dia en són més i cada dia són més fantàstiques. Abans, per això, entrem en matèria a través dels mapes que sempre els hi ensenyem per explicar com evolucionarà l'atmosfera de cara a les pròximes hores. Ens trobem a l'espera d'un dimarts bastant tranquil i estable, atmosfèricament parlant, al matí farà sol, alguns núvols poc importants, especialment cap al sud-est, que abans del migdia ja pugui anar creixent cap al Rocacorba, la vall de Llémena, la zona del Faro, la Salut, així com zones altes de la vall de Bianya, i alguns nuvolets decoratius, purament decoratius, que seran símptoma que a la tarda poden sorgir algunes nuvolades amb una mica més de cos, però sense deixar l'ambient molt tapat ni sense deixar precipitacions. Per tant, la tarda es presenta variable, mitja nuvolada en zones de muntanya, també a la zona volcànica de la Garrotxa, la vall de Bianya, a totes les estribacions de la Serra Transversal, tarda mig-mig, però amb poca possibilitat de precipitacions. Temperatures sense canvis. Això vol dir que continuem amb un ambient relativament suau a les hores centrals de la jornada sense fer calor i la nit una mica fresca. 5 graus poden baixar els termòmetres a la Vall d'en Bas i a les Planes d'Hostoles, 6 graus a la Vall de Bianya i les màximes entre els 19 i els 22 graus. És un ambient suau, temperatures normalitzades. Estem en la mitjana del que toca per a aquesta època de l'any, fins i tot una mica per sota perquè tenim una mica d'aire fred en capes altes que això impossibilita que pugui pujar tant el termòmetre. A la resta de comarques de Girona, aquest dimarts també s'estabilitza més l'atmosfera respecte a avui, que encara hem tingut alguna de pluja, alguns ruixats, especialment cap a l'Empordà al matí i a la tarda en zones de muntanya. Doncs bé, demà desapareix aquest esdeveniment i el temps serà més tranquil, més assolellat, només amb algunes nuvolades de tarda a l'interior, sense més conseqüències. Abans de pronòstic, que ja arriba fins Sant Jordi i els hi podem assegurar això, que no plourà en conjunt, però la tarda vespre sí. Ho intentarem explicar al llarg de les pròximes edicions. De moment dimecres es taparà, s'ennuvolarà, baixaran les temperatures, però dimecres no plourà. Serà una jornada apagada, gris, però amb poca possibilitat de precipitacions. El que dèiem per Sant Jordi, puja les temperatures diurnes, si estarà bé el migdia, 22 graus de màxima a Olot, temperatures suaus, confortables a les hores centrals de la jornada i pronostica un ambient variable. No farà un sol radiant, però tampoc farà mal temps. Tindrem intervals de núvols bona part de la jornada a tot arreu, a tota la comarca i a la tarda, tarda-vespre, sí que podran caure ruixats, xàfecs, a la Vall de Bianya, a Riudaura, a l'Alta Garrotxa i que també es poden despenjar, poden baixar fins a la Plana d'Olot o a la Vall d'en Bas. Però serà tarda-vespre, per tant no creiem que igualeixin aquests ruixats la jornada de Sant Jordi, que insistim, serà variable, però en general força tranquil·la durant les hores centrals de la jornada. Divendres més clarianes i temperatures que anirien tirant cap amunt. Ho anirem actualitzant, òbviament, al llarg de les pròximes edicions amb aquesta cita important de moment, el que els diem, el paraigua
la utilitzarem a la tarda vespre. Durant el dia, més aviat ulleres de sol intermitents. Fotografies que resumeixen el temps d'aquest cap de setmana. Obrim finestra exterior a través de tots vostès. Moltíssimes gràcies. Avui ens hem llevat així, encara amb bastants núvols. S'ha quedat una mica estancada, una mica ancorada aquesta massa de núvols, aquesta zona d'aire fred. Pronosticàvem que marxés més ràpid, però bé, s'ha quedat una mica més amb nosaltres. No es preocupin que al llarg de les pròximes hores s'ha d'anar diluint. Fotografies que ens capta amb el Sr. Badosa des de la Vall d'en Bas, ens deia cap de setmana, sobretot diumenge, alternança de núvols, pluges, ruixats i també estones de sol que deixaven paisatges com aquest que ens capta en aquesta imatge. I dissabte observin quin fenomen òptic, un pareli. És aquesta circumferència en forma d'aquesta descomposició de la llum, descomposició de colors, a causa de la reflexió de la radiació solar que travessa aquests núvols prims, que estan formats per cristalls de gel, i aquests cristalls de gel són els agents descomposadors d'aquesta llum, i per tant es forma aquesta mena d'arc de Sant Martí entre cometes al voltant dels núvols, però és un pareli, aquest fenomen òptic que alguna altra vegada ja l'hem mostrat. Nuvolades, que ahir diumenge també es feien veure des de Sant Feliu de Pallerols, que ens capta en Xevi Aimà. Pluja, ruixats, intermitents que van caure en molts punts de la comarca, que deixaven un diumenge insegur, un diumenge una mica tonto, si em permeten dir meteorològicament parlant, de no saber si agafar el paraigua tot el dia o a vegades deixar-lo a casa, perquè en alguns moments fins i tot sortia una mica el sol, però no ens en podem enrefiar. Estem a la primavera i fins i tot va caure calamarsa, 26 litres per metre quadrat a Mieres, és el registre més destacat que en tenim constància. Fotografia que ens capta en Xavier Gallofré. A la Cerdanya van arribar els ruixats, imatge que ens capta en Jordi Rovira, i aquests ruixats tenien forma de neu. Observin quina fotografia que ens capta en Jesús Puig Martí del refugi de Balniu. Ahir semblava una jornada hivernal, ben hivernal, a tota l'àrea pirinenca, amb aquest element blanc que va cobrir els paisatges per sobre d'aquestes cotes mitges altes del nostre Pirineu. L'última imatge, l'essència de demà, així. Grans clarianes, tranquil·litat, però amb algunes nuvolades de tarda o cel enterbolit a la tarda sense més conseqüències. Ho deixem aquí, gràcies per la seva atenció i fins demà.